Les dones que pateixen violència masclista tenen un número per trucar. Nosaltres també. L'Institut Català de la Dona té habilitat un número que és totalment gratuït i confidencial per a les dones que pateixen violència masclista, que és el 900 900 120. I aquest número pot trucar qualsevol dona que pateixi una situació de violència masclista per tal que l'assessorin i l'informin. Com a cos de Mossos d'Esquadra, el que tenim també habilitat és un correu corporatiu, que és mossos.atencióvictimes@gencat.cat, que en aquest correu qualsevol persona que tingui dubtes o que pugui veure una situació de violència ens pot enviar un correu perquè nosaltres l'assessorem i l'informem. Per exemple, l'altre dia ens va arribar un correu d'un noi que estava molt amoïnat i preocupat perquè no sabia què fer, perquè els seus pares s'estaven barallant, no? S'estaven insultant, s'estaven dient coses que no l'acabaven d'agradar i no sabia què fer, no hi tenia por i no sabia què fer, si denunciar-ho, si no, si parlar-ho, a qui li havia de dir. I es va enviar aquest correu i que ho gestionen uns Mossos i unes Mosses que estan en formació especialitzada i rebran l'ajuda i el suport per donar-li a aquest noi.